Bueno, esta mañana teníamos la intención de conocer la opinión de Sebastián Cañadas, alcalde de Mutxamel, y de Antonio Bernabéu, alcalde de Castalla. Me da la sensación de que esta polémica ha quedado ya despejada en la figura de Enric Valor, que si cambio la calle, que si luego no la cambio, que si luego la sustituyo por otra, malestar por otra parte en la ciudad natal del escritor valenciano Enric Valor, como no, la ciudad de Castalla. Una polémica que parece que ha quedado ya disipada y que nos narra y nos cuenta de esta actuación desde la ciudad de Castalla. Allí a Castalla la cosa s'ha tranquil·litzat, ja s'encontra el nostre company. Joan Lluís Escoda, conta-mos l'última hora, Joan Lluís, per favor. Doncs companys, moltíssimes gràcies. Ens trobem a Castalla, concretament a la glorieta Enric Valor, que tenim ací al darrere nostre. I és que, com saben, des de fa al voltant una setmana es va produir una polèmica al voltant de del nom, no?, d'aquest escriptor referent a l'Ajuntament de Mutxamel, que volia canviar, definitivament es va aprovar aquest canvi del nom des d'Enric Valor a l'Avinguda a Avinguda d'Espanya. Això ha provocat tota una sèrie de polèmiques, fins i tot que l'Ajuntament de Castalla va enviar un comunicat en defensa d'Enric Valor i Vives, el seu llegat i obra enfront dels actats polítics i la seva figura. Això és la comunicació que es va llançar per part de l'Ajuntament fa al voltant de 4 dies en referent a aquesta decisió, no?, que està prenent des de Mutxamel. Mutxamel afirma que no hi ha cap intencionalitat darrere d'aquest canvi d'argumentació, de nom, d'aquesta avinguda, sinó que el que volien és tindre una línia d'actuació al voltant de totes les avingudes del voltant i que finalment l'escriptor continuarà tenint un carrer. Un escriptor, el que sí que hem de reconèixer tots i totes, i el que diu l'Ajuntament de Castalla també, un escriptor que mereix tota la nostra estima, ha sigut un gran representant dels valors de la nostra terra, de la nostra literatura, ha sigut importantíssim per a les nostres lletres i cal defensar perquè molts estudiosos el comparen no amb l'obra que va fer Andersen o l'obra que va fer els germans Grimm de dignificar tot el panorama rondallístic valencià, dignificar-lo, a més, treballar també per la llengua, per la seva construcció també lexicogràfica, gramatical, i que finalment va omplir moltíssims buits que se necessitaven per part de la literatura valenciana i la llengua valenciana. Per tant, una figura reconeguda a nivell mundial i europeu i per totes les universitats per el seu llegat. Doncs que no oblidem la importància d'aquest autor castellut, que bé, com diu l'Ajuntament al seu comunicat, doncs finalment també estan treballant per dignificar la seva figura, no només amb este parc o amb el nom de l'institut, sinó també amb la recuperació de la casa natal d'Enric Valor per a continuar difonent doncs el seu missatge i el seu gran llegat i treball. Companys, nosaltres continuem a Castalla i tornem la connexió.